Las muñecas bien altas. Escribamos y recuerda hacerlo solamente a la orden de pulsa. Escribamos la línea 1. ¿Listos? A. Pulsa. B. Pulsa. C. Pulsa. La Carme és invident. Fa uns mesos, la ONCE li va oferir l'oportunitat d'aprendre a fer servir l'ordinador al Punt Òmnia de Blanes. Abans de perdre la vista, l'havia fet servir, però amb el temps va anar perdent tot allò que havia après. Ara practica sempre que pot la posició de les lletres al teclat amb un programa anomenat Dio. Bé, molt divertit. La veu aquesta va molt ràpida i no te dona temps a reaccionar, no? Però jo crec que és molt divertit, i ja que tens una discapacitat, almenys que t'ho passis bé. Dominar el teclat és el primer pas que una persona invident ha de seguir per acostar-se a les TIC. Les tecles es converteixen en l'eina bàsica de comunicació amb la màquina, tal com expliquen la Victòria Martínez, directora de l'ONCE de Planes, i el Josep Navarro, dinamitzador del Punt Òmnia. Bueno, per ells el fet de... el teclat és la seva eina, no tenen una altra opció. Vull dir, per comunicar-se amb la màquina fan servir el teclat. Llavors, si no controles el teclat, si no domines el funcionament del teclat, no pots fer res. Llavors és molt important de dominar molt bé el teclat. Una persona cega total s'ha de poder comunicar amb l'ordinador, perquè el ratolí no el poden fer servir, perquè un ratolí és per moure't amb una pantalla que és tot coses visuals, i si no tens una mica de resta visual, com n'hi ha companys de l'ONCE que sí que en tenim i puguem utilitzar uns altres tipus d'adaptacions, com és els companys cecs totals, no poden fer servir el ratolí, només poden fer servir el teclat, i és molt important aquest domini. Un cop superada aquesta fase, els alumnes són adreçats a la ONCE. Allà, un tècnic especialitzat fa una avaluació individual de cada persona amb l'objectiu de determinar quina és l'adaptació que més s'ajusta al seu perfil. Bàsicament és si té resta visual o no, si és capaç de fer servir l'ordinador visualment, fent servir clar, eines d'ampliació de pantalla, o ja descarten perquè no té massa resta visual, o les possibilitats de que aquesta resta visual duri poc temps, doncs també diu, bueno, no val la pena que comencis a fer un zoom text quan d'aquí la teva enfermedad anirà, t'aportarà que no puguis fer servir l'ordinador en un parell d'anys, directament llavors el JAWS, que és el lector de pantalla. Mm-hmm. Llavors el que avaluen és quina adaptació li va millor a aquella persona per la problemàtica visual que té, perquè la pugui aprendre. Cada adaptació té un sistema d'aprenentatge. El zoom text és una de les possibilitats. Es tracta d'una eina que augmenta la mida del text i integra també lectura de pantalla. Una altra opció, més comú entre els alumnes de l'Òmnia de Blanes, és el JAWS. Enlace mensire, enlace fotos, enlace televisió, enlace programació televisió, enlace cartellera. Es tracta d'un software lector de pantalla que transforma els continguts escrits en sons, de manera que l'usuari pot navegar sense necessitat de veure. El programa, però, té alguns inconvenients i no garanteix al 100% una navegació correcta. Bueno, sí que és veritat que el JAWS té una limitació i llegeix l'estructura de la pàgina web, per exemple. Llavors, tu llegeix tot, i fins i tot coses que tu visualment no veuries. I quan tu vols entrar en un lloc concret, has de passar tot aquell procés de llegir-te tota la pàgina quan tu el que t'interessa està al final. I quan entres en aquell lloc, et torna a llegir el títol, et torna a llegir tots els menús, et torna a llegir, llavors es fa molt lent, molt farragós moltes vegades de fer anar. I sobretot, i el pitjor que té és que moltes vegades no llegeix coses que tu sí que estàs veient. Un cop els alumnes coneixen la seva adaptació, estan preparats per tornar al Punt Òmnia, on el seu dinamitzador, el Josep, els ensenya a fer servir l'ordinador. Aquest és el cas del Joaquim i el Lluís. Després d'un any d'aprenentatge i pràctica dels aparells d'accessibilitat, acaben de començar les classes a l'Òmnia. Els continguts són els mateixos que en qualsevol altra sessió: correu electrònic, sistema operatiu, crear carpetes o navegar per la xarxa. Això sí, tant alumne com professor han d'anar superant dificultats afegides. I el tema de les classes amb els JAWS han de ser molt personalitzades, perquè no pots explicar en una pissarra. I ells a més han de prendre amb els auriculars i han de sentir el que la màquina li està dient. Llavors és complicat. Fer una classe de JAWS amb tres persones ja comença a ser excessivament complicat, i quatre ja és gairebé impossible.
amb dues persones pots portar una classe bé. Sí, jo trobo una mica difícil, eh? Sigui aquí per l'edat, sigui no sé o per què, doncs a mi em costa una mica. Home, primer tot que s'han de posar molta atenció, s'han d'estar escoltant el que t'ha dient els xaus, no? I de vegades et perds, eh? I també una de les dificultats que hi ha és que, clar, hem de memoritzar tanta sèrie de tecles que van combinades que són moltes, eh? Està molt concentrat, eh? Moltes combinacions de tecles. Estem concentrats en aquestes pistes i et perds, la veritat, eh? El Joaquim, per exemple, va començar el contacte amb les TIC pel seu compte. Ajudat per la seva dona i la seva família, va aprendre la posició de les lletres al teclat de forma autodidacta. Ara les TIC li han donat una autonomia que mai s'havia imaginat. T'has de comptar que jo abans, pues, no sé, si m'interessava alguna notícia, a no ser que l'escoltessis per ràdio i tal, si sortia algú publicat i tal, pues, tenies que llegir a casa, que t'ho llegissin i tal i qual, pues ara jo mateix busco les notícies als diaris, amb el Jaume me les llegeix, ara fa poc m'he comprat també un escàner, llavors qualsevol document que m'arriba, abans de dir-li a la meva dona, a la meva filla que me llegeixin, jo mateix me'l poso, me l'escanejo, mentre l'ordenador, jo des de l'ordenador amb el Jaus me'l llegeixo tranquil·lament. O sigui, canvia totalment, pots buscar qualsevol cosa per internet, estàs al dia connectat amb el món, amb les noves tecnologies totalment. El referent per tots ells és l'Adrià. Durant 35 anys va ser director de la ONCE de Blanes i és aquí on va néixer el seu compromís per facilitar l'accés de les TIC a les persones invidents. Ell ja ha passat per totes les fases del projecte i s'atreveix fins i tot amb les xarxes socials. Hi ha alguna cosa més complicada que altra, però el més normal, pel que és per internet, el tema bàsic d'accedir a la que és informació, de llegir diaris, baixar-te llibres per poder llavors llegir-te'ls informàticament. Hi ha algunes dificultats, com has pogut veure, el tema de Facebook, que a vegades aporta una miqueta més de complicació, però va, és qüestió d'anar-hi batallant i anar-hi amb més assiduïtat al dia a dia. Eh? Exactament, llavors has vist tu mateixa, que sí que no està... té alguna deficiència que esperem que poder patir per part meva, que tinc molt poca pràctica amb el Facebook, tal vegada també tingui part de culpa jo mateix, i també una miqueta el Jaus, que hi ha coses que de vegades no te'ls llegeix. Llegir el diari online o descarregar-se un llibre en MP3 són gestos del dia a dia que per l'Adrià ja no tenen cap secret. Tanmateix, entre el col·lectiu encara hi ha molta feina a fer. Des de l'ONCE recorden la importància de normalitzar i garantir l'accés a les TIC per persones amb discapacitat visual. I no només en les adaptacions, també sobretot en el tema de navegació per internet i les pàgines web. Hi ha moltes pàgines que no són accessibles i amb això s'ha de fer un esforç encara. Perquè estem molt acostumats a que hem de ser accessibles. Dius, per anar al cinema doncs hem de tenir els carrers, que pugui passar la cadira de rodes, el semàfor aquell que faci el piu-piu per si ha de passar la persona cega. I costa, però no pensem també, que ara per anar al cinema o per anar al teatre no només és anar-hi, primer vas a internet, primer navegues, mires què fan, si la pel·lícula t'interessa, mires l'horari, fins i tot compres les entrades. I això també forma part de la vida quotidiana d'una persona cega. I això no sempre s'aconsegueix que sigui accessible. En aquest sentit, els professionals que treballen amb invidents troben a faltar una aposta més forta en la recerca i innovació d'eines i aparells que facilitin l'accés a les noves tecnologies. Falta empenta en el material i també en l'adaptació de pàgines web. A ONCE ja no només en aquest camp, evidentment, és molt important avui dia, però ja per natura. Ja la ONCE el que sempre vol és que els seus afiliats, la gent que té problemes visuals, tant cecs totals amb resta visual, que puguin fer vida normal igual que una altra, o sigui, que tinguem les mateixes oportunitats. Bueno, imagina tu. O sigui, és que a vegades només és que t'ho imaginis. Tu ara mateix, com una persona qualsevol de nosaltres que potser a casa ja pot fer la compra per l'ordinador, es pot comunicar amb amics, amb el Facebook, nosaltres si no tenim tot un seguit d'ajudes i de pautes i d'adaptacions, tot això que avui dia és normal, que ja ho fa gairebé tothom, nosaltres no ho podem fer. O sigui, imagina't, no, que jo penso que és això, està al ritme de la societat normal o quedar-te enrere, que a més per nosaltres també és una millora, no? Perquè jo que sé, fer la compra a nosaltres ens costa potser una mica més, i si ja pots fer la compra per internet, ja imagina't
Ja és un abans, a lo millor més gratificant encara que una persona que s'hi veu. El projecte TIC per Tots va començar el febrer de 2010 i es manté gràcies a l'esforç de moltes persones que l'han dissenyat i donat vida. Des del seu naixement hi han passat un total de 10 alumnes que demostren cada dia que les ganes d'aprendre poden superar molts obstacles.